Sí? Quan tu diràs, Emili. Sí. Bé, bon dia i gràcies per vindre una vegada més a esta presentació de les desenes jornades de la cuina del llangostí a Vinaròs. Unes jornades que, com ja sabeu, comencen este divendres 14 i arriben fins al 31 d'agost. Unes jornades que són les jornades més amples en temps de totes les que fem en Vinaròs i que podran gaudir tots aquells visitants i persones que estan al nostre poble d'eixos menús de 7 restaurants que fan que entre 33 i 35 euros faran que deleiten el nostre paladar en este gust tan característic del llangostí de Vinaròs. Estos 7 restaurants que participen són el Bergantín, La Isla, Miramar, Nou Parada, Rafael Lo Cristalero i el Piñalarós. I el Teruel, perdona. Muy bien, gràcies. Com ja sabeu, des de la regidoria de turisme i des de l'Ajuntament de Vinaròs s'ha treballat intensament durant tots aquests mesos d'any per promocionar tota la nostra gastronomia i entre ells tenim el producte del llangostí, que és el producte estrella del nostre poble. A part d'aquestes jornades que avui presentem, com ja sabeu, des de l'1 de juliol al 31 de juliol, tenim també, que va conjuntament en aquestes jornades, les jornades del tapatur. Eixe viatge en 7 també restaurants en el qual podeu provar i degustar també el llangostí. Paral·lelament a aquestes jornades, ja durant aquests anys, el que estem promocionant són també cultura, tradició i tot allò que envolta al producte que estem promocionant. En aquest cas, venen també relacionades una sèrie de visites guiades a la llotja i al port, en la qual també, després d'explicar d'on surt, d'on ve este producte, per què se caracteritza este producte de les nostres costes i del nostre poble, doncs vindrem també a finalitzar aquestes visites guiades aquí al mercat en una xicoteta degustació. Aquestes visites guiades compagina també una visita que fem al poblat Iber a les oliveres mil·lenàries i també acabarem degustant el que és també un tast d'aquest producte. Només dir que des de l'Ajuntament agraïm també això, el que els mariners estiguen dia a dia a la mar traient aquest producte. Agraïm també al Mercat de Vinaròs, en la qual fa d'altaveu per a difondre el que és aquest producte tan significatiu del nostre poble i també la feina que fan els nostres restauradors a transformar aquest producte per a que el tast sigui de bon gust per a la gent. No res, ara us passo, si voleu. Com ja sabeu, és el llibret. Aquest llibret el podeu trobar a la Turesinfo, en el qual aquí està tot el que són els restaurants que participen i un mapa localitzant on estan aquests restaurants. Com a novetat també enguany hem fet en 3 llengües aquest llibret, valencià, castellà i francès, perquè s'ha cregut oportú des del departament que ja que ens ve molt de turista francès també tingui l'oportunitat de tindre aquest llibret al seu servici i en la seva llengua. No res, només invitar a la gent a que participi en aquestes jornades, que sàpiguen que aquest producte és molt identificatiu del nostre poble i de la nostra terra i esperem que vingui molta gent a gaudir del llangostí de Vinaròs. Bé, l'Ajuntament de Vinaròs, com no pot ser d'una altra manera, inaugureixen un poc el que podríem dir el llangostí d'estiu en tapatur i en la cuina del llangostí. A lo llarg de l'estiu n'hi ha molts aconteixements en els quals volem ficar en valor aquest producte, com és la festa del llangostí, al final de l'estiu el concurs de la cuina aplicada al llangostí, però nosaltres també volíem recalcar en un marc com el d'avui, i tal com ha fet el regidor, que el llangostí és un producte integral, és un producte que està relacionat amb els nostres pescadors, amb els nostres mariners, amb la gent del port, amb aquestes visites que es faran a la llotja, al mercat i a les peixateries de Vinaròs que fiquen en valor aquest producte i l'apropen no només als vinarossencs, sinó a les persones que viuen també en estiu
entre nosaltres i efectivament en aquestes manifestacions gastronòmiques, però que no són les úniques. El llagostí s'estén a lo llarg de la nostra gastronomia en molts altres llocs, ocasions i possibilitats. I per tant, simplement la funció que l'Ajuntament vol fer sempre és el reconeixement d'aquesta identificació entre Vinaròs i el seu llangostí com a cap de llança de la nostra gastronomia, de la nostra pesca, com a símbol de que som un poble que té uns productes de la mar de molta qualitat, que té uns mercats i unes peixateries de molta qualitat i que té uns restaurants de molta qualitat, i de tot això és el que volem ficar en valor i ficar en valor de cara a la temporada de les persones que ens visiten en estiu, però també dels vinarossencs que sabem gaudir xalant del nostre producte estrella. Així que simplement es dona aquest punt de partida, animar a tots a seguir ficant en valor, consumint i experimentant amb el nostre ambaixador gastronòmic i donar, com dir, un poc el tret de sortida de l'estiu, que ja es va donar amb el Tapatur, amb la gastronomia de llangostí, i com ha dit abans, en agost amb la festa del llangostí, que sempre és ja una tradició, i acabarem un poc en la cuina aplicada al llangostí, que també és un ja.